Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Com està? Nosaltres encantats perquè arriba el 3 de magazine ací a Telesafor, per això estem en l'hotel, en spa RH Bairen, de primeríssima línia de la platja de Gandia. Avui anem a dedicar el programa a parlar de la Setmana Santa o d'alguns aspectes de la Setmana Santa, en concret de dos germandats que van a ser els protagonistes en el programa d'avui. Per una banda, Sant Sepulcre, ja saben, 150 aniversari, i d'altra banda, Ecce Homo, perquè tenen novetats, estan treballant de valent en aquesta nova imatge de la Mare de Déu de la Preciosíssima Sang, coneguda popularment com a la Verge de la Sang. Fan una crida per a aquelles portadores que vulguin viure aquesta experiència màgica, fantàstica, portant a muscle a la Verge de la Sang. I també demanen aportacions perquè cal fer un manto com es mereix la Verge de la Sang. D'aquestes qüestions es parlen les persones que ja ens acompanyen. Ella és cambrera i vestidora de la Verge de la Sang, Begoña Castelló. Begoña, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. També s'acompanya el germà major de la germandat, Rafa París. I Rafa, molt bona vesprada. Hola, què tal, bona vesprada. I com a portadora i també vestidora de la Verge de la Sang, Dolors Furió. Dolors, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que encantats de... amb la Verge de la Sang, la vostra nova imatge, que es mereix tot allò que pugueu fer per ella. I és un moment molt especial, no? I més, vas a viure com a cambrera, que això ja no t'ho lleva ningú. No, això no m'ho lleva ningú. Ja ho vaig viure l'any passat, sí. Torno a viure este any, i cada moment és especial. Cambrera, vestidora, són situacions en les que no es pot descriure, perquè al final el sentiment és el que hi ha. Sí. I cada sentiment és diferent, i veus a la Verge desfilar, i tens un sentiment, vas a canviar la vestimenta de la Verge i és un altre sentiment. Aleshores, és aquests xicotets detalls, aquests xicotets regalets que dia a dia està donant-nos la Verge. Ara comentareu, tant tu com Dolors, perquè ser vestidora teniu molta feina. Molta. Ara en parlarem perquè teniu molta, sí, sí, molta feina. Perquè, clar, en cada acte litúrgic que hi ha, és una vestimenta diferent, no? Diferent, sí. Per Tots Sants una, per Nadal n'hi fem una altra, que és la Quaresma, i cada vegada és una diferent. Per això diem que molta feina. Ahir n'hi ha diversos temps litúrgics. Com diu Dolores, no se comença en l'any natural, sinó que comença en el dia de difunts, o en el mes de difunts, en l'època de l'ambient, de l'advent. Ara estem en el primer temps ordinari, Quaresma, Setmana Santa, que són les millors gales, i el segon temps ordinari, i comença una altra volta, i és veritat que estan currant, segur. Clar, i tot això, ara parlarem del tema del manto, no? Ese gota a gota, però per a seguir un poc en el tema de les portadores, vosaltres
feu una crida, no? Aquelles dones, sí. Perquè heu passat de 24 a 36 i ara lo ideal seria ser 12 més, que són 48, que és el que de moment porta els braços, no? Són 8 barres. Són 8 barres. Pues bueno, pues 8 barres. Lo ideal seria 12 més, així que vinguen, que ens ho passem bé, som un grup i han fet un parell de paelles, ens hem ajuntat, algun almorzaret, que això sempre va bé. Clar. I està creant-se un caldet d'amistat, de familiaritat, que bueno, també és important per a cada germandat, en aquest cas la nostra, no? Sí. Eixer reiniciar-se. Clar, portar a muscles a la Verge de la Sang es pot descriure? Jo penso que no, és el que t'ha dit abans, no? Aleshores, si vingueren ja 12 més, ja podríem portar això avant, no? Ara mateix ha d'estar, encara hem d'arrastrar-la, perquè no... Però és una xicoteta família, i com a cada família, i el que vol, doncs cada... tens un repte, no? Ara anem, doncs 24, ara 36, i si vingueren més, bueno, si vingueren més, doncs tindríem el desig ja realitzat. Aleshores, bueno, que vinguen, que proven, i elles mateixes, les persones que... Les que venguen, pues que veuran quin és el sentiment. Jo puc dir el que jo sent, Dolors pot dir el que ella sent, però has de vindre, has de provar, i segur que qui ve i prova es queda. Ja segur, es queda. Bueno, això ho tinc segur. Perquè, bueno, la gent que vulgui contactar amb vosaltres, esteu en les xarxes socials, sí. Com a Ecciomo Gandia, pues vos pot buscar. Teniu una pàgina web també? Sí, ecciomogandia.es, o també el correu electrònic també és una cosa també molt, molt ràpida, que és secretaria@ecciomogandia.es, o bueno, qualsevol dels nostres directius pot ser l'intermediari de contacte. Clar, la pàgina web estan els telèfons, diguem, dels directius més rellevants, doncs pues, sí, una cosa directa. Està el contacte directe amb la vostra germandat. Clar, perquè té un afegit especial el portar a muscles a la imatge, no? A veure, la idea inicial del projecte, perquè jo vull pensar en un projecte que l'any passat era la Mare de Déu, el pròxim serà l'Anda, el Manto, tot és un conjunt. El final volem que siga portada a muscles. Jo estava dient-los a ells ara quan veníem, segurament aquest any serà difícil perquè estan fent-se coses en la mateixa Anda, de posar-li un pollero, arreglar un poc el tema de les barres. Aquest any ve el que és la delantera de l'Anda, s'està adequant una plataforma nova per a l'Anda perquè repose millor, perquè pugui baixar i pujar, perquè l'any passat vam veure un poc difícil el tema dels fills de la llum. Bueno, s'estan realitzant innovacions en l'Anda, entonces jo estic dient-li, perquè estan demanant-me, les portades estan demanant-me, volem ja assajar. Digues que la cosa no està clara i mos falten 12, però això la crida. La crida a veure si poden ser 12 i si inclús poguérem fer 12 ara podíem intentar-ho, però vamos, és una cosa complicada. Però bueno, és que fa poquet també, que total fa un any. Total fa això, un any que està en marxa. I tot té que anar poquet a poquet. Així estem per a ser pesats, nosaltres, els mitjans de comunicació, per a insistir. Sí, sí. Pues mos espera la Verge de la Sang, la Mare de la Preciosíssima Sang, espera a totes aquelles portadores que vulguin acompanyar-la, perquè es tracta d'això, no? D'acompanyar a la Mare de Déu, per supost. En tots els actes processionals. Sí, sí, dijous sant, divendres... Ja, de moment ja ho tenim bé. Bueno, queda molta feina, perquè abans Rafa has fet un repàs rapidet de l'Anda, de la part frontal, són coses que costen, ja no només de temps, de passar d'un esbós a un disseny original o definitiu. Això comporta també un esforç econòmic. Sí, no és una cosa que siga lo pienso lo hago. Claro. Vull dir, en el tema del tallista ja vam estar parlant, si vols un altre dia comentem, però en el tema del manto el projecte s'ha iniciat fa temps. Quant de temps? Pues pràcticament quan es va finalitzar la Setmana Santa de l'any passat. Perquè si tu recordes, va ser la Mare de Déu de la Sant va vindre 15 dies abans d'eixir. Sí. Sí. Que la meva directiva va fer un treball fantàstic, esta janovista d'intentar eixir, perquè n'hi havia persones que havien dit jo salgo, jo llevo la Virgen, i nosaltres vam tindre aquesta obligació moral.
Pues des del mateix dia que va acabar la Setmana Santa ja estàvem pensant en el manto, el manto, el manto, el manto. I posa't en contacte una persona, aquesta persona diu, jo tinc un dissenyador, quin tipus de manto voleu, quin tipus de dibuix voleu, clar, aquesta persona té que parlar amb el dissenyador, quin tipus de anda aneu a fer, i tot és treball... I clar, és el conjunt, no?, que té que guardar. I quan menys te dones compte, estàs en desembre. Sí. I per tant és un conjunt de dibuix, de quin tipus de color, quin tipus de teixit, quin tipus de té que anar armat al pollero. Jo, vamos, estic descobrint... Un món. Tot un món, no? Un món. Totalment diferent. Un món molt ric i variat. Molt ric, així és com els cotxes. Tu quin preu vols? Gama alta, gama media o gama mitja. Entonces, pues, nosaltres en este cas, bueno, som una hermandat que treballa molt en aquest aspecte, no? Treballa a fer cosetes i aquestes coses no podes deixar-la, diguem, a l'arbitre de qualsevol cosa, vaig a fer una cosa que siga salgo i ja està, i entonces està fent un projecte costós, seriós i rigorós. I per això està el tema del gota a gota, que sí. Cada aportació, cada euro que es pugui donar, cada 10 euros, jo estava dient-li a elles, dic, és que si tenim que estar parlant de o pagar el mandat, que seria, diguem, lo normal, o aplicar-li o implicar a la gent. I al final, quin és el límit de la gent en aquest món, diguem, tan ampli? El barri? Gandia? Per què no tot el món que puga o vulgui fer-ho? I llavors vam anar per aquesta idea d'aplicar-ho tot. Obrir-ho al màxim. Obrir-ho al màxim. Des de la, que no se mantenga bé, des de l'abueleta del rabat que va a l'església i vol donar, jo vull els 10 euros de la meva pensioneta, hasta una persona que tinga més poder adquisitiu i diga, jo tinc aquesta devoció, tinc aquesta fe, vull proposar, posar... X. Ahí està aquesta segona crida. Aportacions per a ja confeccionar i fer realitat i completar la vestimenta de la Verge de la Sang, de la Mare de Déu de la Preciosíssima Sang, amb aquest manto. També, les aportacions es posar en contacte amb vosaltres, les vies que hem dit. Bueno, en principi, per fer-ho més simple, la pàgina web de la Germandat, exhumagandia.es, està, diguem, els paràmetres per a poder fer aquestes aportacions i les donacions. S'ha ficat un número de compte perquè siga molt més immediat. Sí, fer-ho més fàcil. Més fàcil. O, en efectiu, a la zona que tu tingues més proximitat en la Germandat. Què volem fer també? Per a que no quede, diguem, jo he donat i punto, s'ha dit que a partir dels 50 euros aquest nom d'aquesta persona, aquesta família, aquesta empresa, aquesta associació, aquesta falla, aquest organisme, etc, es puga, diguem, a partir dels 50 euros bordar en el manto, no directament en el manto, sinó en un sobrement. Per la part de darrere. Per la que quede registrat, diguem, en el propi manto professional i que quan passa per les carrers de Gandia diga, jo, ahir n'hi ha 5 euros meus, 10 euros més, 15 euros meus, la meva família està allí, el que siga. I també es va fer-se un llibre en què qualsevol tipus d'aportació estarà el nom de la persona en l'aportació feta i quan estigui acabat el manto se donarà a la Junta Major per a que en la seva, diguem, fondo històric estigui aquest llibre. Clar, ara estem parlant i pareix un poc un tema banal, comú, però d'ací 25 o 30 anys, a mi una persona que sigui de la meva família, el meu fill, el meu net, si tinc, el meu abuelo està en aquest llibre, aquest manto, i això és una cosa que, bueno, és un document històric, que forma part de la història. Que volem fer partícip a la ciutadania del món. El més pròxim és Gandia, però no volem tancar-ho a ningú, sinó, ja torno a repetir-ho, associacions, empreses... Jo volia dir una cosa, esta Verge ja està fent algun que altre milagre. L'any passat, quan la van venir, va vindre una senyora major, i em va dir, Rafa, m'ha donat compte que la Mare de Déu no té broche. Jo li dono dos, o li deixo dos, i va donar dos. Els ferros o el material que està utilitzant pel carro professional nou, l'empresa ha dit, aquí estic jo, no us preocupeu que jo pagui el material. Se li ha fet una peana més baixeta perquè la de l'empresa era quedada molt alta. El fuster ha dit, és per la Mare de Déu de la Sang, diu, sí, tranquil. Així està la meva empresa que ho paga.
Per això és el gota a gota. Fantàstic. És una cosa que jo sí que volia anunciar així també, o informar a la gent perquè vega que, bueno, pues que encara n'hi ha algun tipus de devoció en la gent, sí. Hi ha coseta que arrastra, no? I bueno, pues la veritat és que jo com a xarà major estic super desvanit de veure que la gent està tirant-se avant en aquest tipus de coses. I tot això la veritat és que ho ha aconseguit en un any que té de vida, en vosaltres. Imaginem el que li espera per aconseguir davant d'aquesta devoció. Ells poden dir-te lo que pasa en la iglesia, que nosotros la deixem, bueno, digueu... Què passa? Què passa en els braços de la mare de Déu? Bueno, nosaltres anem, la canviem, la vestim, la deixem i després, per qualsevol dia, anem, la veiem i no està igual. Vull dir, això significa que van, la veuen, la no deurien de tocar-la, la toquen. Sí. Vull dir, aleshores que no es veu, però sí que sent perquè parlaven sí. abans, no? Així és. I jo volia dir pues, que al final són quatre, no? Són quatre... personetes, no? Les que anem a vestir a Mare de Déu, i al final han fet ahí, és un comboi, com un altre, en el bon sentit de les paraules. Quedem, anem, i ara què posem? Bueno, pues n'hi haurà que veure què posem o què no posem. Què li comprem? Què li fem? Què li comprem? I a més, també ja m'anà de compres, també. Ja m'anà de compres, anem a fer-li un vestit nou. Anem a fer-li un vestit nou. I crec que ahí també hi ha algunes donacions, no? També, per part de gent que vol donar alguna prenda, no? Sí, també ha donat. Aquí ha donat puntilles, que ha donat un rosari. Sí, ha donat un rosari, exacte. I a partir d'ahí tenim mocadors. Elles saben més que jo d'aquest tema, però jo em deixo portar i anem aprenent i bueno, elles són les tenen experiència i entre els quatre, sí, i entre els quatre el que no fa una fa l'altra. Al final es queda. Se li ha donat un manto a la Mare de Déu perquè estigui en el camerí de l'Església, dos mantilles que Dolores ha arreglat perquè sigui un poc més adequada a la Mare de Déu. Vull dir, tenen tasca per davant i molt que queda per fer per la Verge de la Sang, que ja forma part de la família, porta un anyet amb vosaltres i vos donarà més alegries. Ganes de que arribi de nou els dies grans de la Setmana Santa? Jo sí. Jo crec que sí. Jo sí. Jo sí, imagina que ells també. És que és molta feina, no? Entonces vos veure la reflectida, no meua ni d'elles, no? De la meva junta directiva que també està al pie del cañón, treballant i buscant les coses i buscant els diners i treballant perquè ara tot siga, diguem, eixa setmana tot siga adequat i siga sobre rodes. I la veritat que en ganes, que ja està molt prop sí, i que la gent vega la tasca feta per la directiva i per elles. Bueno, en aquest cas elles perquè estan dedicant-se a la Mare de Déu, però el trono de l'Exeamonte pues, també té el seu... les seves cosetes que també van aplicant-se. És tot tasca per a directiva. Sí, és bueno. Molta feina per fer, què esteu fent? Nosaltres seguim així per a contar-ho. Setmana Santa ens veurem perquè de les afores ja sabeu que ens arribem allà on podem per a compartir sempre en directe alguns dels moments més especials, però ens agrada parlar de la Setmana Santa. Begoña, Rafa, Dolors, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Sempre és un plaer rebre esta grata visita per parlar de l'Exeomo i tot el que continuo treballant per a fer més gran a través de l'Exeomo la Setmana Santa de Gandia. Moltes gràcies. Gràcies. A vosaltres. Gràcies. Posem el punt i seguit per a continuar parlant de Setmana Santa. Estan veient el cartell que anuncia la tercera de les conferències d'aquest cicle que organitza la Germandat del Sant Sepulcre de Gandia a motiu del 150 aniversari. No està aquí, ha ressuscitat. Aquest és el tema de la conferència de demà mateix a divendres a les 8:30 en el santuari del Beat Andrés i Bernon a càrrec de Javier Salinas, bisbe auxiliar de València. Bueno, ja hem vist, 150 aniversari que continua celebrant la Germandat del Sant Sepulcre i això demà, divendres, tenim aquesta cita en aquest cicle a motiu d'aquest aniversari, però per al 18 de febrer tenim una altra cita amb un concert fantàstic que no ens podem perdre. Qui té tota la informació, els convidats que ja ens acompanyen, el germà major de la Germandat, de més segur que ja el coneixen perquè ens ha fet alguna que altra visita a aquest temps de magazín. Ernest Messalles, Ernest, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, el 150 aniversari va bé, no? De moment va bé, molta feina, però la fem a gust. La feu a gust, perfecte. Bueno, jefe de banda del Sant Sepulcre de Gandia, José Antonio Soria. José Antonio, muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, la banda se creó en el 2016, creo que Ernest tiene algo de culpa, entre comillas, cuando entró de hermano mayor, quería contar con vosotros. Bueno, el concierto para el 18 de febrero, vamos a entrar un poco al detalle,
18 de febrer teniu este concert, un primer passe a les 6 de la vesprada, segon passe a les 20 hores, Teatre Serrano de Gandia. Yo creo que con un invitado, unos invitados de lujo, convidados de luxe, ¿no? Podríem dir. Entre bueno, todos, veneu-mos ese concert. A ver, es la mejor ahora mismo agrupación que hay, sobre todo en sonido. El sonido se va a escuchar un disco completamente en directo. Ajá. Sí que es verdad que mucha gente, sobre todo por aquí, por la Comunidad Valenciana, que no los conoce mucho, por eso se trae para que se pueda conocer, vivir la Semana Santa, tanto de Linares como que de Jaén. Ellos han ido a muchísimos sitios andaluz, sino Sevilla, Córdoba, han estado fuera también el tema de Alemania, también han ido a hacer un par de conciertos también. Y el tema está que se ha puesto dos sesiones. Está el de las 6, que es para gente más mayor, que pueda venir. Que es la que va yo. Y yo también. Para que pueda venir, y también la sesión de las 8, que es pues la gente de fuera que pueda venir, que después claro. pueda venir, que pueda después ir a cenar donde quiera. No sé. O sea, ya lo habéis pensado también para que nadie se quede sin la, la posibilidad de acudir, porque creo que la venta de entradas va a volver, la venta de entradas, y les que queden ya es posarse en contacte amb vosaltres directament, no? Sí, amb la germandat. Dani, de l'experiència uno aprèn. Nosaltres vam portar, la nostra agrupació es va germanar amb els gitanos i se va quedar, malauradament, es va quedar molta gent fora. Perquè sí. no sabíem el volum que portava aquest tipus de concerts i a última hora vam vindre gent que inclús no van eixir de casa perquè pensaven comprar en taquilla i no van tindre, no van poder donar servici. Aleshores, amb aquella experiència, què hem fet? Hem fet dues sessions, una a les 6 de la vespre i una a les 8. Aleshores, la gent que vinga de fora pot vindre a les 6, després pues, m'imagino que anirà no? el blanc i negre, farà el seu bocadillet, la seva cerveseta, i a l'inrevés, la gent que siga de Gandia pot fer al revés. Primer fa la sessió, que és a les 8, els concerts aproximadament duren una hora i mitja, i després es fa la seva cerveseta. Jo el que deia José, puntualitzar cosetes que per al món cofrades són xules, és de les poques agrupacions de fora de Sevilla que toca a Sevilla. Nosaltres encara no hem anat, ho tenim en tareas pendientes, anirem a Sevilla a tocar, però això vol dir cert nivell que perquè a Sevilla i en Setmana Santa no va qualsevol. Entonces, és una puntualització prou important. I l'altra, per exemple, és la qualitat sonora que parla. Estem parlant de músics que són professionals. O sea, no, nosaltres, la nostra agrupació, no som professionals. Són gent de la germandat que, amb Fernando, el seu director, pues, estudia música, comencen els seus inicis, després alguns d'ells ja van a bandes, s'apunten... Però aquesta gent no, aquesta gent és professional. Aleshores, la gent que vinga podrà gaudir d'un nivell musical, per dir-ho d'alguna manera, top dins del món de la Setmana Santa. Sí. Este parat, el nom exacte és Nuestro Padre Jesús de la Passió de Linares. De Linares. Que són paraules majors pel que esteu comentant. Jo no sé si vos han comentat, vos han fet saber un poc el repertori per on anirà... Repertorio, los que conocen la Semana Santa, bueno, el tema de música de Semana Santa, ellos son los que tocan Reo de Muerte, ellos tocan muy fúnebre, tocan muchas marchas de tema muy lentas, unos bajos espectaculares, estamos hablando que a lo mejor tienen unas 7 tubas, más otros 10 trombones que puedan venir, bombardinos, ellos tienen muchísimas trompas, ellos tienen muy poca cornetería, pero tienen cornetones de 3 pistones, cambian melodías, es otro tipo completamente diferente de estilo a los gitanos. Los gitanos muy sevillanos, muy muchos ritmos, estos son más tranquilitos, pero fúnebres, más ceremoniosos, correcto, ¿no? Y más melódico también, que a la hora de escuchar, es que vas a escuchar un disco, sí. Yo los escuché en directo y es que es un disco completamente. Vas a abrir la cortina, si la cierras, parece que estén sonando los altavoces. Así, yo supongo que para ti, José Antonio, como jefe de banda del San Sepulcre de Gandía, toda una oportunidad, ¿no? Es toda una lección en vivo y en directo. Correcto. Hay mucha gente que estamos hablando de Triana, Rosario de Cádiz, que son bandas de cornetería. Esas son punteras también en cornetería, pero en agrupación musical, las punteras, para nosotros sí que es verdad que tenemos a los gitanos de referencia, pero también queremos cambiar un poquito, no que vean lo mismo. Entonces estamos viendo más tipo fúnebre, más clásico, más tranquilo, porque también la gente se asustaba cuando pegaban esa pepinada. Esta va a ser más relajante y para el tema de marchas de Cristos, tanto de Virgen también tienen unas cuantitas marchas. Y yo creo que va a ser muy diferente y que a la gente le va a gustar. Y lo que tú dices es verdad.
Uno, aquestes coses, evidentment, es fan per a commemorar un 150 aniversari. Nosaltres volíem dur la Passió de Linares. Mm. De fet, és la primera opció que es va ficar damunt la taula. Pensàvem que era molt difícil, però que la nostra agrupació pugui conviure, perquè ells, quan venen ací, pues, evidentment, conviuen. Evidentment, no tota l'agrupació, però tots els que volen arrimar-se, pues, inclús soparem, si no conjuntament es farem una cerveseta, veuran com assagen prèviament, és a dir, tot això ens fa créixer. I si damunt ens deixen alguna marxa per al nostre sepulcre, que toca Passió de Linares, nosaltres encantats. Li va molt bé el so de Passió de Linares al Sant Sepulcre. Uh-huh. Si parlem de la millor imatge processional d'un sepulcre que n'hi ha en Espanya, que és la del Sant Sepulcre de Gandia, i me la juguen qui vulgues, de Linares o de Sevilla, i parlem d'una de les millors agrupacions, pues crec que la simbiosis la tens ahí. I com s'aconseguís que nuestro Padre Jesús de la Passión de Linares vinga este dissabte 18 de febrer a Gandia, al Teatre pues, Serrano? Entre altres... Moltes gestions, molt de temps, molta paciència, clar, insistir... Y... Muchas horas, negociar, muchísimo, porque tienes, tú ten en cuenta que son 150 personas que te tienes que traer, hotel, más el caché que tienen, que no es un caché flojito, estamos hablando de mucho dinero, entonces tienes que ir apretando. Y llamadas, sí. Y tócame esto, vamos a ver cómo podemos hacer el concierto. Es que tengo que hablar con el director musical, que tiene que aprobar la salida para ver qué marchas se tienen que tocar. Es que tienes que pelear mucho con ellos. Sí. O sea, que son andaluces, es que vamos a ver. Es que... No, y más cuando lo que estáis destacando, que son profesionales. Y claro, tienen sus formas de trabajar. Son bandas de música, pero en estilo de agrupación musical. Que estamos hablando que aquí sí que es verdad que hay mucho conservatorio, allí también hay conservatorio, pero no se van a mandar música, se van a agrupaciones musicales de Semana Santa. Entonces, son profesionales todos. Sí que es verdad que alguno que otro irá de oídas, porque todos en estas bandas, nos gusta o no, vamos de oídas. Sí. Nosotros también tenemos profesionales, tenemos tubas profesionales, pero yo, por ejemplo, yo música no sé, toco el bombardino. Vamos a oídas y porque el director musical nos anota lo que son las posiciones en el tema de los pistones. Mm. Pero muchas veces es oídas, que tiene su mérito. Sí. Muchísimo. Y tanto. Y muchos de allí están igual también, pero son más profesionales. Son muchísimas horas de ensayo, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo, lunes, martes. Muchas discusiones con las mujeres, igual que nosotros. Lunes, martes, miércoles. Bueno, pero yo creo que el resultado, el producto final vale la pena... todos esos tragos que tenéis que pasar. Hombre. Hemos dicho que ya directamente las entradas que quedan para ese concert del dissabte 18 de febrer, primer pase a les 6 de la vesprada, segon pase a les 8 de la vesprada, en el Teatre Serrano de Gandia, les entrades disponibles, no n'hi ha que perdre molt de temps, és contactar directament amb la germandat. Qui tingui algun dubte, en el cartell hi ha tres números de telèfon mòbil, els que es poden cridar, José, Carles i Fermín, per a fer la compra de l'entrada, 13 euros, i disfrutar de o bé a les 6 o bé a les... Nos poden mandar mensajes també per privado o per les redes socials de la hermandad, com que de la banda. O de l'agrupació, no, igual. Això teniu la hermandad Santo Sepulcro Gandia en xarxes socials, també es pot contactar. Això és per al 18 de febrer, però a l'arrencar, abans d'arrencar aquesta xerrada, veiem un cartell. Demà tenim aquesta nova cita amb una nova xerrada d'aquest cicle del 150 aniversari. Comentàvem abans, és la tercera, conferència. Queden dos més. Esta estarà a càrrec del bisbe auxiliar de València, Javier Salinas. No està aquí, ha ressuscitat. Això serà a les 8:30 en el santuari del Beat Andrés Ibernón, no? Sí, anem a veure. És el títol l'ha escollit el bisbe i nosaltres coneguem ja tots. Gandia l'hem pogut sentir alguna volta. Javier Salinas és un gran orador. I dins del cercle de conferències que vam parlar és d'índol religiós, és a dir, és una de formació cofrade, és a dir, anem a formar-nos, a escoltar-lo, el que ens tinga que dir, i bueno, ja el dic, hem sentit a Salinas, ens agradava molt la seva manera, tant la seva manera de pensar com la de transmetre, perquè és molt important en aquestes xerrades saber transmetre. Sí. Evidentment, tots els que han vingut, en les altres conferències i tal, tots són grans oradors i són molt bons en el seu, però lo important és que transmeten lo que ells volen fer que entenguin. Entonces, Salinas ens agradava molt, a part que és amic personal del nostre conciliari, i ens quedaran dos xerres més. La següent, que és el 19 de febrer, també, mira, aprofitant, no?, que estem així, pues, no és d'índol religiós, és a dir, és de formació cofrade també, però anem a parlar de música cofrade. I
també com a innovació ens la va donar un streamer, un influencer, un influencer, és que no sé com es diu ara. Instagramer. Sí, que poden seguir, es diu Campanar. La gent pot quedar-se un poc descol·locada, no? De dir, un Instagramer pues, va donar la següent xerrada del 150 aniversari sí, perquè volíem del Sant Sepulcre. Pues sí, perquè volíem fer una xarra sobre música cofrade. Uh-huh. I a part de que músic i demés, pues, ell té molt bona formació i va ser una xarra molt didàctica perquè anem a veure, jo, és que hem estat ja xerrant perquè ja està preparant-la i demés, i va tindre molt de contingut audiovisual. Uh-huh. Va tindre, a part de vídeos, va tindre moltes peces musicals i ens va explicar un poquet, pues, per exemple, tipus de bandes de música que es dediquen a la música cofrade, agrupació musical, banda de cornetes i la pròpia banda de música, que és el típic valencià. Entonces, nosaltres al Sepulcre ja saps que sempre molt la juguem, i a vegades molt bé, a vegades molt mal. Ara per preguntarem per el llibre, per la publicació. Ah, sí, clar. I ja el dic, la idea d'agarrar un Instagramer és perquè entén molt, és molt, evidentment és molt seguit i de més, i Campana de Trono li diuen. Anava a dir, Campana de Trono. Sí, podeu seguir-lo a Instagram i tal, i veureu, com un tio que entén i de més. És d'aquí al lado, és de Pego. És de Pego. Ah, és de Pegolí. I Pegolí. Conocisismo en tema d'Andalucía, lo paran, és que aquí en la Comunidad Valenciana no, perquè com és més tema de banda de música, però no és lo mismo, però allí és el top. I volíem fer això, volíem fer un xic jove, bueno, relativament jove, no? O sea, i que ens parlara de música cofrade i veure molt d'audiovisual i que siga molt amena i que siga molt interactiva. I bueno, igual ho acertem, igual no. Vine i mos ho compte, si ho hem acertat qui, o no. Qui no s'arrisca no guanya. Clar. Això diuen. Parlant de riscos, està donant bons resultats en la publicació del 150 aniversari. Sí, estem molt contents, la veritat és que sí. En aquestes imatges que s'edicien un poc de lo habitual. Sí, mira, el llibre... Quan tens tot el món. Sí, el llibre ha tingut molt bona acollida. Home, a mi no, ningú m'ha dit que no li ha agradat, o a mi no m'ha transmit a la germandat tampoc, algú hi haurà que no li ha agradat, evidentment. I el documental, sobretot, també, com, bueno, vas veure que van ficar en Fitur, sí, etcètera, i bueno, anem a presentar-lo a diversos festivals de cine, el documental, perquè està tenint molt bona acollida, i la gent que el veu, pues, queda... Jo què sé, està agradant molt, la veritat. Tu has nominat Fitur, la veritat és que heu sigut protagonistes en Fitur la Setmana Santa. El 150 aniversari, sou val, no? Sorpresos, perquè no ho sabíem, i contents, a la part. Mm. Sí, sí, ja el dic, nosaltres no sabíem que anem a... Home, ho haurem dit, haurem enamorat, a fer un poc de promo, saps? Està parlant-se de concert del dia 18 de Nuestro Padre Jesús de la Passió de Linares, en el Teatre Serrano, i també d'aquest acte processional en abril, també se vos ha nomenat en Fitur, suposo que encantats de la vida. No, ja el dic, igual de sorpresos que d'encantats, nosaltres estem supercontents, i si donen les gràcies tant a la Setmana Santa, al seu president i al consell delegat, a Miguel Àngel Picornell. Sí, anem a fer una eixida extraordinària, perquè el Sant Sepulcre només és que Divendres Sant. I una de les coses que em van parlar en l'arquebisbe, és que ha canviat l'arquebisbe, no? Però bueno, tenim autorització per poder traure el Sepulcre fora d'un Divendres Sant. I serà el 29 d'abril a la ciutat de Gandia. Perfecte, bueno, anirem parlant de tot això, sí, de moment. Demà a les 8:30, és veritat, la tercera xerrada de 150 aniversari, l'arquebisbe auxiliar de València, Salinas, per a parlar exactament no està aquí, ha ressuscitado. I després el 18 de febrer, per a disfrutar d'aquest concert, dues sessions, 6 i 8 de la vesprada, 18 dissabte, en el Teatre Serrano de Gandia, edades disponibles, contactar amb la germandat i pues, a disfrutar d'aquest concert. Bueno, seguirem parlant, molt bé, perquè el 150 aniversari estem comprovant que dona per a molt. Això anava a dir, no ha fet més que començar, però bueno, ja ha començat, però bueno, continuarà. Estem a la meitat. A la meitat en l'Equador. Perfecte. Pues Ernest, José Antonio, moltíssimes gràcies. Un plaer, enhorabona per tota la tasca i sobretot per això, perquè sou el punt d'atenció i això beneficia tot el col·lectiu de la Setmana Santa, que és del que es tracta. Molt bé, moltes gràcies. Però bueno, molt d'esforç, tant econòmic com de cap, per a fer-ho possible. Ja farem números quan tanquem l'any. Bueno, moltíssimes gràcies. Vinga, gràcies, fins una pròxima. Ja han vist, el Sant Sepulcre continua celebrant el seu 150 aniversari i es vol fer partíceps a tots nosaltres. Demà a les 8:30, esa nova xerrada no està aquí, ha ressuscitado,
i després el 18 de febrer, prenc bona nota, dissabte, que millor que anar a un concert de bona música de la mà de Nuestro Padre Jesús, de la Passió de Linares, convidats per la Germandat del Sant Sepulcre. Dissabte 18 de febrer a les 6 i a les 8 en el Teatre Serrano. Posem ja el punt final. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos, i si tenen ganes de més ja saben on trobar-nos. Asiéntales a fort. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.